Gulliver en Lilliput. Gulliver era el metge d'un gran veler que navegava cap a l'Índia, quan el vaixell es va enfonsar. Després d'uns dies navegant, va arribar esgotat a una platja on es va quedar adormit. Al despertar, va voler alçar-se, però no va poder. Estava subjecte a la terra per milers de fils i els seus llargs cabells estaven clavats al sol. Va sentir unes cosquerelles que li punxaven per tot el cos i, de sobte, va veure com unes criatures humanes d'uns 20 centímetres d'alçada, armades amb arcs i fletxes, estaven punxant-li per tot el cos. Aquests éssers diminuts s'anomenaven liliputs i varen donar de beure i menjar i el van dur davant del seu rei. Al cap d'un temps, Gulliver es va fer amic d'aquest poble diminut i els va ajudar a construir ponts i edificis. Per aquesta gent, la força de Gulliver era enorme. A més, estaven en guerra amb l'imperi vell de Blefuscu, una illa situada a uns quants quilòmetres de la costa de Lilliput. Gulliver va agafar unes cordes i uns ganxos, va creuar la mar entre els dos països i va arribar al port on estava tota la flota dels vaixells de Blefuscu. Va acordar aquells xicotets barquets i els va arrossegar fins a Lilliput. La tripulació cridava horroritzada i li disparaven fletxes que eren com agulles. Gulliver es va posar unes ulleres perquè no li feriren els ulls i va continuar el seu destí. Una vegada reunida els dos exèrcits, Gulliver els va reunir i els va amenaçar amb destruir-los si continuaven aquella guerra sense sentit. Així és com va aconseguir imposar la pau entre Lilliput i Blefuscu. Passaren uns mesos i un dia la marea va dur una barca del món de Gulliver fins a la costa, una barca del seu tamany. Va preparar una vela i la va omplir de provisions. Es va acomiadar dels seus xicotets amics, que li desitjaren molt bona sort. Va estar 10 dies navegant i es va creuar amb un vaixell anglès que el va arreplegar. Va contar la seva aventura, però el capità no el volia creure. Aleshores li va mostrar unes vaquetes i unes ovelletes de Lilliput que duia amb ell i li cabien a la mà i va mostrar que deia la veritat. Gulliver va córrer altres aventures, però en un país de gegants.